El coronavirus ens ha arrebatat les falles, la magdalena, la llibertat, els festivals, la festa. Però hi ha una cosa que no ens podrà arrebatar, els bunyols. Avui vos vaig ensenyar a fer bunyols per a tota la família. I no és que jo sigui una experta en bunyols, l'experta era la meva iaia Joaquina. És que he buscat a YouTube receptes i entre això i la meva tia Isa i el meu germà Andreu, que diu que sap fer bunyols, anem a fer una, a veure si ho aconseguim o no. Per a fer uns bunyols confinats necessitem 2 ous, 2 tasses de farina, 1 tassa de sucre, 1 tassa de llet i un sobre de ren. Primer pas de tots abans de cuinar. Una vegada tenim tots els ingredients, hem de mesclar-los tots, fer un popurrí. Però Andreu ha llegit i estudiat que s'han de mesclar un a un, no, Andreu? Sí. Vinga, primer què? Primer anem a mesclar el sucre i la farina. El per a que sucre... se repartisca tot ben homogèniament. Anem a mesclar el sucre i la farina. Sucre... Vale... I farina. 1 i 2. Ahí. Al remeneu, al remeneu. Que va una cuinera professional. Després hem d'afegir la llet i els ous. Anem a afegir la llet. Nosaltres hem posat llet desnatada perquè és la llet que tenim en casa, però vamos, que podeu posar qualsevol tipus de llet. Ja hem afegit els 2 ous i Andreu ha hagut d'afegir-me un poc més de farina, encara que hem vist en una foto que la massa ha de quedar prou pringoseta. Us he de dir que dona gustet i heu d'intentar que estigui tot ben homogeni, ben juntaet, ahí, arrepegaet. Ara ve el moment de tirar el ren, que ja sabeu que si no els bunyols no s'unflen. Andreu, procedix. Ahí estem. Nosaltres hem comprat uno, que és el que hem trobat. Si és ren natural, millor, però este és de sobre. I ahí, ale. Se m'ha entrat en la boca. Ja tenim la massa quasi preparada i ara Andreu, que és el meu pinche de cocina, bueno, la pinche era jo, però ara m'estic fent jo la cuinera i el pinche. Hem de deixar la massa reposar entre 20 i 25 minuts per a que pugi un poquet, per a que repose, per a que veig bé ahí ella que se mescle bé junta. Aleshores, un drapet d'estos de cuina i la tapem. Ja tinc preparada la paella, l'oli de girassol, important oli de girassol, que mon pare m'ha dit, quan li fiques oli d'oliva, òbviament de girassol, anem a calfar això. Mireu que modernos el meu foguer, que s'encén el foc soles. Què vols a fer plat? I això se fa tots els foguers, normalment. Jo crec que ara mateix sí. Obri això i a tirar-li, o sigui, sense por. Anem a tirar-li prou d'oli. Ha d'estar sencera. Home, sencera tampoc. Ha d'haver molt d'oli. Xorro d'oli. I ara el que vaig a fer és, mentre la massa s'acaba d'unflar, que no tinc jo massa clar que se me vaig a unflar, que se vaig a calfar l'oli. Això com se comprova si està calent? I serà fum o foc? Una de dos. Com que no hi fum, i aleshores voldrà dir que l'oli està calent. Important, si esteu en la vostra casa i no és la vostra casa pròpia, i si és pròpia també, obrigueu finestres i poseu l'extractor. Perquè ma mare m'ha dit que com no posa l'extractor, jo me'n vaig de casa i ara antes de confinament m'ha d'aguantar. Per què? Perquè no podem eixir de casa. Ai, que no va. Espera. No va. Hem de tindre en compte diverses coses abans de començar a fer els bunyols. La primera és no tindre por a l'oli calent, i jo li tinc por. I la segona és que s'haurem de mullar la mà cada bunyol que fem. La mà dreta la banyarem i l'esquerra agarrarem, farem com una piloteta i en la dreta, que és la que anem a banyar, és on se fa el foraet. Jo no asseguro que m'isquen en foraet, però bueno, el sabor és el que importa, no la forma. Andreu, que m'estàs mirant aixina. Jo he vist en YouTube que he d'agarrar, fer el xurrito, fer aixina i... Bueno, no està mal, no està mal. Vaig innovar, és que clar, això està molt calent. Són abstractes. Estic creant una nova tendència, bunyols abstractes. Bunyols contemporanis. Vinga, continuem. Ai, que això olor a crema, Manel.
Bunyols alienígenes, no estan malament. Mira, mira, i té forat! El meu bunyol amb forat. El equipo Buñuelo continua. Ara s'ha posat Andreu i estem ahí en ello. Mireu, mireu, mireu. Ahí està. Voleu veure el resultat? Txan! No s'enfoca, no s'enfoca. A veure, vos he de dir que no ens han llegit uns bunyols típics. Però és que nosaltres no som persones típiques, per això, mireu, originals. Semblen un poquet entre polps i animals marins i velociraptors. Però anem a fer la prova final, la prova de deberes. Dona igual l'aparença si d'ací estan bons. La prova del delicte, allà va. El sucat en xocolata que li lleva el sabor espectacular. Sí, estan molt bons. Us he de dir que estan bons, ens han llegit bons de sabor. Per a ser els nostres primers bunyols no estan malament. La forma és original, el sabor és també original, però estan bons. Tu què li dones? Un 7, per ser la primera vegada i tot. Vale, va, jo els dono un 6, estan prou bons. Els suquem en xocolata o no? Tu què dius? Jo crec que sí. Sí? Sí. Anem a sucar-los. Vale. Ja tinc la xocolata calenta preparant, que són les 8:15 de la vespre, però bueno, un bon bunyol, no un bon. Un velociraptor. Vos he de dir, tastats estan bons, ara en xocolata segur que més. A veure, vaig a ello. Efectivament, espectacular. Que si vos ha agradat el vídeo, que m'ho deixeu en comentaris i si no també, que l'important és fer coses, estar actius, cuinar, passejar-se, fer esport, i jo avui he decidit fer bunyols. No m'aneixi malament, tornaré a provar. Que si sabeu fer los millors m'ho deixeu en comentaris i si cuineu també, per favor. Ens veiem pronte, vale? Jo me quedo així, berenar. Vale.